Hola a totes i a tots, com esteu? Bueno, espero que estigueu molt bé i que estigueu disfrutant dels passejos estos que vos deixen eixir cada dia una horeta, ¿vale? A mi no me deixen eixir, però bueno, passa res. A vosaltres els majors ja mos deixaran eixir d'ací poquet. Vale, a veure, mos toca el vídeo dels possessius, ¿vale? I direu, ostres, els possessius? Això què és? Això s'ho va inventar Víctor. No, home, no, jo no m'ho he inventat, ¿vale? Els possessius són un altre tipus de paraules, ¿vale? Ja sabeu que durant tot l'any estem veient diferents tipus de paraules, el que són aquestes paraules, ¿vale? Aleshores, anem a repassar un poquet i el primer tipus de paraules que veurem ja sabeu que van ser els substantius, ¿vale? Els substantius sabeu que són paraules que anomenen animals, persones, objectes i coses, i podien ser de dos tipus. El primer podien ser comuns i els segons podien ser propis. Comencem per els propis, que són els més fàcils, i els propis eren els noms de persones, els noms d'animals, de països, de pobles, de ciutats, ¿vale? Com per exemple, Víctor seria un nom propi, Jacint seria propi, Beatriz, Sharky seria propi, que és el nom de la nostra mascota de classe, Calp, que és el nom del poble on vivim, també seria propi. I després tindríem els comuns. I què són els comuns? Tots els que no són noms propis, com per exemple ordinador, estoig, llapis, tigre, lleó, tots això serien propis. Després també veurem que els substantius se podien classificar de dues maneres, amb el gènere i amb el nombre. Si mireu, el gènere, si se'n recordeu, ens diu si el substantiu és masculí o és femení. Per a saber si el substantiu era masculí, davant tenien que poder escriure-li el o els. I ahí tindríem els exemples. Els gossos, masculí. El gat, masculí. Els bombers, masculí. I després, per a saber si el substantiu és femení, teníem que veure si davant podríem escriure-li la, les o la L apòstrof en alguns casos. Com, per exemple, la casa, les bomberes, etc. Val? I després tenim el nombre. Què era el nombre del substantiu? Era una altra forma de poder classificar els substantius i podíem classificar-los en singular i en plural. Els singulars eren aquells que sols eren d'un, que sols hi ha uno, sols n'hi ha uno, ¿vale? Com per exemple, casa, gat, cadira, mà, ordinador, televisió, sols uno. I després teníem els plurals, que els plurals que són aquells que hi ha més d'un, com per exemple, cases, gossos, cadires, mans, taules, cuines, ¿vale? Hi ha molts, hi ha més d'un. I aquests van ser els primers tipus de paraules que estudiarem. Després, la setmana passada, vam veure unes altres paraules que serien els articles. I què són els articles? Són les paraules que ens indiquen si un substantiu és masculí o és femení. ¿Vale? Pràcticament això ja ho sabíem, perquè ho havíem estudiat en els substantius. Però ara ja sabem que totes aquestes paraules se diuen articles. I tenim de dos tipus, els masculins i els femenins, igual que els substantius. Els masculins serien el, els, la L apòstrof en alguns casos, un i uns, i els femenins serien la, les, la L apòstrof en alguns casos, una i unes. Aquests serien els articles. Si seguim, avui ens toca per veure els possessius. I els possessius què són? És superfàcil. Els possessius són aquelles paraules que ens indiquen de qui són els objectes o les coses. És a dir, per exemple, este estoig, de qui és? És meu, és teu, és seu, és nostre, és vostre, és d'ells, d'elles. Ens indiquen de qui són els objectes. I, al igual que els articles i els substantius, tenim una xicoteta classificació que la podeu veure en aquesta taula. I aquesta classificació consisteix en el següent. Primer els classifiquem en singulars i en plurals. I tenim de dos tipus. Tenim masculins i femenins. I després, mireu, de color blau teniu els que són d'un un posseïdor. Sols una persona, és a dir, sols és d'una persona. I tindrien meu, meua, teu, teua, seu, seua. I després tindríem, això serien els singulars, i després tindríem els plurals. Quins són els plurals? Meus, meues, teus, teues, seus i seues. I després, en color verdet, tenim els que són de més d'un posseïdor, és a dir, que són de més d'una persona. Per exemple, si jo tinc aquests cascos,
pues imagineu que els cascos són meus i d'Ainoa. Aleshores serien els nostres cascos, perquè no serien sols meus, serien meus i d'Ainoa. Són els cascos dels dos. Val? I mireu, si tornant a la taula, en el color verdet tenim en singular nostre, nostra, vostre, vostra, seu i seua, i en plural nostres, nostres, vostres, vostres, seus i seues. Anem a veure ara en més exemples que he fet per a vosaltres. Mireu. La meva mare està a casa. Quin seria el possessiu? Meua. El nostre baló de classe s'ha trencat. Quin seria el possessiu? Nostre. La seva germana té 18 anys. Algú sap quin és el possessiu? Exacte, seua. La casa de la teua iaia és de color groc. Quin seria el possessiu? Teua. És molt facilet. I l'últim, les seues sabates són Nike. Quin seria el possessiu? Les seues. Seues, sols aquesta paraula seria el possessiu. Vale, espero que vos hagi quedat clar. Això és molt facilet. Sé que pot liar un poquet, però bueno, simplement és ensenyar-nos quins són els possessius i sobretot recordar que els possessius, què és el que ens indiquen? Són paraules que ens indiquen de qui són els objectes i les coses. Vale? Ara, què anem a fer? Primer que res, anem a la llibreta roja, anem a copiar, anem a ficar la data en el bolígraf negre, amb el bolígraf roig anem a ficar què són els possessius. Després de ficar què són els possessius amb el bolígraf roig, agafem el blau i anem a escriure la definició del que són els possessius. Una vegada ja hem escrit aquesta definició, ens en venim i amb el llapis hem de fer aquesta taula en la llibreta. I una vegada tenim feta la taula en la llibreta, la podem pintar i decorar com vosaltres vulgueu. Bueno, espero que vos hagi quedat clar el que són els possessius i ens veiem en el pròxim vídeo. Moltes gràcies i adeu!